van poder, els meus germans, la varen posar en una escola de nens oients i van fer la integració. I això va ser molt important per aquesta nena, perquè parla català perfecte, parla així, llegeix els llavis, podem tenir una conversa amb ella, parla català, parla castellà, ha començat anglès, és molt espavilada, ha sigut la meva gran ajudant dibuixant, perquè ella, de fet, va començar a aprendre a parlar amb els meus dibuixos. Jo li dibuixava una vaca i li ensenyàvem a fer mu, i bueno, és una gran ajudant meva, ens apreciem molt. Hi ha hagut persones molt lluitadores, pares i mares i famílies que han lluitat molt perquè els seus fills poguessin portar una vida a lo màxim. Abans els tancaven a casa i ningú els veia. I ara doncs veus que aquesta canalla, molts d'ells serveixen per moltes coses. No, però hi ha pares que s'adapten a aquella criatura i l'adoren. Vosaltres us deveu trobar. L'amic de les bessones, un nen que es diu David, el posem amb aparells. I potser també per tenir la Marta al costat, això ha influït. I ens sembla que de discapacitats, bueno, nens en cadires de rodes, això sí. Però, clar, no sé, fer altres discapacitats és difícil, no? Perquè també és dir-los sou diferents. Hi ha grans personatges, grans pintors que els admiro, però per anar a fer un tallat preferiria més anar amb una de vosaltres o amb totes tres, o sí, amb la persona que tingués més a la vora en aquell moment, saps? I que em vingués de gust.